Doncs estem tancant. Tancarem amb una cançó que especialment volem projectar aquests dies, no? De trobades, de moviments, d'entrades, de sortides, de tancaments, d'inicis, que tres conceptes molt fàcils, molt curts, que si connectem amb ells poden omplir tota aquesta sala i més enllà, que és som pau, som llum i som cor. Així que cadascuna al seu ritme, a la seva manera, pot anar entregant el cant.
Mantenim uns instants per sentir la vibració en el cos, per sentir el missatge, per sentir com la vida ens estima.
Mm. Respira per abraçar, per rebre. Rebre l'alè a la vida. Mm. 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 Gràcies. Mm. Gràcies. Sí, sempre podem fer mm. una ronda de paraula. Mm. Mm.